Bé, bona tarda, moltes gràcies per haver vingut. Ja sabeu que aquesta és l'hora en la que retem homenatge al gran Joan Capri, Joan Camproví i Alemany. No es deia Capri. Què? Ah! Ah, la senyora! Molt bé, vosaltres sabeu per què avui fem això i no un altre dia? Doncs perquè aquest any 2019 es compleixen els 40 anys de la primera emissió de Doctor Caparrós a Televisió Espanyola. Segurament que molts de vosaltres ara mateix esteu pensant, passat 40 anys? Doncs sí, 40. No us autolesioneu. Vull dir, són coses que passen i passa el temps, no passa absolutament res. Bé, per poder parlar d'en Joan Capri, per rendir-li, retre-li aquest homenatge, hem convidat a dos convidats d'honor, que segurament que ja els heu vist, i perquè heu vingut per ells, no per mi. Per tant, no m'allargo més, un fort aplaudiment per en Joan Pera i l'Andreu Buenafuente. Què tal? Mira, farem una cosa que és... Bueno, si voleu agafar un dels dos micròfons, on ens anem passant aquest, com vosaltres desitgeu i vulgueu. Què tal? Anem bé així, no? Trobo? Sí. Jo avui voldria demanar un aplaudiment extra. Home, perquè... tu vas amb xancletes, eh? Però ja, bueno, saps què passa? Que portava els talons allà i he pensat, surt així, que aquesta gent són joves, saps? Vull dir, el concepte d'anem bé també revisem-lo, no? És igual, bueno, però m'he tallat les ungles dels peus. Ah, això sí, gràcies. És un gran què. Gràcies. I m'he llimat també els galindons. Perfecte. Sí, que els puc ensenyar. Perfecte. Fantàstic. Jo no em trec la sabata, eh? Però escolta'm, Joan, a mi m'ha dit un ocellet que avui és el teu aniversari. Vés a saber, vés a saber. El que passa que era tan petit jo aquell dia. Si no ho he dit és per alguna cosa també, no? Sí, però... Hem de respectar, no? No, jo ho casco sempre perquè jo sé que al Joan aquestes coses li agraden. No, a mi, i us ho puc dir a vosaltres perquè m'agrada que sigueu tan joves. Mira, allà hi ha un noi de 59 anys. Sí. És igual. És clar, a la nostra edat, ja, si els comptes cada any és que se'ns acabaran de seguida, clar. Val més que ni els contem. Doncs l'any que ve t'ho torno a dir, ja està. Això. Molt bé. Si haguéssiu de definir la figura d'en Joan Capri, li haguéssiu d'explicar amb un nen de 3 anys o amb un concursant de Supervivientes, com el definiríeu? Qui era en Joan Capri? Andreu. No, a veure, jo abans de començar això, jo vinc aquí d'assistent del Joan Pera. Ah. Aquí el protagonista, crec que per històric, és el Joan, perquè a més ell va estar el doctor Caparrós. Sí, senyor. Jo, ell està com a protagonista, jo com a espectador, que era amb 14 anys. I jo també. Bé, sí. Quatre més. És curiós, perquè seria una mica indefinible, perquè és un personatge que no ha tornat a existir, no hi és, és un actor que ja no ha tornat més. I per un altre cantó, és una persona, un actor estrany en el país i absolutament proper a tots nosaltres. Era l'actor català més universal que hem tingut, perquè el seu humor podríem passar-lo per tot arreu, i diferent i en canvi molt semblant, molt semblant. És el gran actor. Hi ha qui deia que la seva definició era que era el català emprenyat. Sí, home, i tant. Perquè sempre estava enfadat i fins i tot és un actor que en tota la seva carrera em sembla que no va dir mai un xiste, no va dir mai un acudit. Només apretava les paraules tal com ho fem nosaltres quan parlem. Parlava com nosaltres, parlava com el senyor de dalt, com el senyor, parlava com el Pujol, parlava com tothom. Com el Pujol és una molt... Bueno, ens quedem amb això, no? Joan Capri parlava com Jordi Pujol. No, et sembla bé? El Pujol parlava com el Capri. També. Perquè quasi que per edat... I tu, Andreu, què? Sí, mira, jo avui venia llegint, després suposo que tindrem temps de parlar, però he llegit un article que m'ha sortit per internet, això que passa avui en dia, que és molt bon article, us el recomano, de l'any 2007, d'un periodista molt bo que és l'Enric González, no? Un gran escriptor, per altra banda. I és una columna meravellosa que té, doncs, mira, 2007, jo és que sumant fatal... Bueno, 12. 12, gràcies. Té 12 anys i diu coses molt boniques, com per exemple, l'actor que era una ciutat, no? És a dir, representava tant el caràcter d'aquell moment de Catalunya i tal, que tot el que més o menys som o érem, bueno, sempre som el mateix, no? Sí. Ara inclús estem emprenyats una altra vegada, vull dir, no és... l'emprenyament el portarem tota la vida. Doncs es sintetitzava amb Joan Capri. Potser això és el que deia el Joan, la capacitat de connexió, perquè la gent deia, aquest és un dels nostres. Sí. Passa és que ha pujat a un escenari i ens representa. Malgrat ell, potser no ho volia del tot, però ja en parlarem. Ara, ja en parlarem. Doncs escolteu, si no us sap greu, nosaltres anem a fer una miqueta de xeflis, que és una paraula també molt nova, i us deixem... Com? Amb... Ja dins? Xeflis. Què és xeflis? És un neologisme. Un xeflis? Un xeflis. Ah. Xeflis. Clar, és del Maresme, no ens entén. Ah. I us deixem amb un capítol de Doctor Caparrós, que el gaudiu. Ara venim, eh? Vinga, va.
Heu vist que sembla que els anys no passin, eh? I tant que no. Joan, t'hem vist, eh? Calla, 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 quina vergonya. Jordi Ignasi, eh? Ai, Jordi Ignasi, hi ha gent que encara m'ho diu, eh, pel carrer. Sí? Com hi vas arribar a treballar, el doctor Caparrós, a la sèrie? Bueno, una mica de casualitat, perquè també la sèrie també va ser una mica de casualitat. No s'havia fet mai cap sèrie en tot l'estat espanyol d'humor, i a la seva Durant, que era el director, se li va ocórrer fer una història d'humor amb el Capri, perquè el Capri de teatre m'havia fet moltíssim, era conegudíssim per tot Catalunya, però de tele no m'havia fet mai ni li havia preocupat massa. I aleshores s'estava fent a Anglaterra el Roper. I aleshores, i això és tal com jo et dic, sí, l'Esteve Durant va anar a Anglaterra a veure com es feia els Ropers per fer el mateix aquí amb el Capri. Una sitcom, no? Una sitcom en públic allà al plató. Jo havia fet dos o tres cosetes amb l'Esteve Durant, i esclar, quan em van dir de fer això, tu diràs, encantat, perquè jo era fan del Capri. Bueno, com la majoria de la gent llavors, clar, no? Anaves amb tota la família a veure el Capri, o el Talia, o el Romea, i anàvem al Capri. Jo recordo que hi havíem anat a casa amb una vespa que tenia el pare i un sidecar, la mare i el sidecar, i tots a veure el Capri. Era o com venia el poble, no? I esclar, quan em van dir de fer això, jo tampoc em vaig pensar que tindria tant d'èxit, no? Però va ser una mica, doncs, el meu llançament, no? Uh-huh. I sí, com m'ho van dir... De cap, oi, Joan? Eh? De cap. De cap, de cap, sí, sí. Andreu, tu com el recordes, el doctor Caparrós? Jo el recordo com a espectador, que us deia abans, a casa. Clar, s'ha d'entendre això, el que veig la gent de la mitjana d'edat, sou tots molt joves, eh? Però ja sabem de què parlem, situar-ho en el moment històric, no? Anys 80, només dues cadenes de televisió, per tant, les coses tenen molt d'impacte, moltíssim, i el Caparrós era un aconteixement, que a part el anaven reposant molt, sempre s'ha anat posant molt. I a casa n'eren molt fans. El pare, no? El meu pare Joan havia sigut un, com el Joan de seguidor, no? I quan el Capri anava per tot Catalunya, perquè s'ha de dir, era un home que voltava contínuament, el Capri posava, per exemple, en un camp de futbol a 4.000 persones fent un monòleg, eh? Déu-n'hi-do. Era el nostre Ricky Gervais, eh? Sí, sí. I era típic, no? Llavors, clar, el meu pare, que tenia un bon sentit de l'humor, diguéssim, bastant finet, després tenia moments que no, eh? Però vaja, em va dir, recordo que em va dir, aquest home és molt bo, aquest home se l'ha de veure. I aleshores, com moltes cases catalanes, era sagrat, els dissabtes, crec que ho emetien els dissabtes, no? Sí, bé, em sembla que era els dissabtes o els diumenges, però després va tenir tant d'èxit... Sí, la van reposar molt. La reposaven just després de Oración y cierre. A la nit, quan s'atacava la tele, sí, eh? El capellà resava les tres Ave Maries... Sí, i sortia el Capri. I sortia llavors nosaltres. Bueno, curiós, doncs, eh? Tothom es va replicar l'èxit dels discos. Deixa'm explicar-te una anècdota del Capri. Sí. Això que diu ara de les 4.000 persones, que només n'hi ha un altre que ha omplert, no diré qui, eh? Però bueno. Sí, no, un Sant Jordi, oi? Vols dir això? No, un Sant Jordi, no. Ah, no. No, però ell quan anava al camp de futbol i veia 4.000 persones, deia, no, a mi m'han llogat només per 2.000. I si no li pagaven el doble, no sortia. Sí. El tema econòmic era un tema que el tractava bastant, sí. Jo crec que era conscient i també patidor personalment de l'èxit que tenia, no? Però això ens portaria a parlar de la persona, que no sé si cal o no. Sí, després en parlarem una estona. Perquè és un fenomen en si mateix. Exacte. I sí. Però l'impacte era brutal, tothom veia el Capri, tothom tenia els discos del Capri a casa, de fet encara vas per cases i estan els discos. Home, aquí en tenim un parell, eh? Que ens els han posat. Exacte, aquests discos, exacte. Abans de l'Eugenio, que ve una mica més tard, finals dels 80-90, els 60-70, el primer fenomen, diguéssim, discogràfic humorístic era el Capri. Ah, és el que ara serien els youtubers, no? Podríem fer aquesta comparació, una mica agafada amb pinces, no? Sí. Però és això d'aquí. Diuen que improvisava molt també el Joan Capri, sobretot el doctor Caparrós, i que portava aquesta orellera, que clar, el personatge el van fer sord, però portava aquesta orellera perquè per l'orellera la seva dona li anava cantant el guió, perquè a vegades ell se n'anava per los cerros de Úbeda. Això és cert, Joan, o no? És veritat, sí. Sí? Ell era un home que quan sortia amb el públic podia estar improvisant, ho veiem en els monòlegs, no? Que anava dient i podia anar improvisant. Però a la tele, tot i això ho sap
el senyor Buenafuente, tot ha de ser molt exacte, dones aquest peu i t'enfoca la càmera, li dones l'altre i t'enfoca la càmera, i ell s'atabalava, sí. On tens la càmera? Però on tens la càmera? No, no sabia mai on era la càmera. I van dir, mira, et posarem el sonotone aquest i anirem dient, ara gira a l'esquerra, i llavors ell girava. Ell girava cap aquí. Però bueno, ho integraven en aquesta naturalitat que tenia el personatge, li anava bé, i nosaltres no ho notàvem. Eh? No, podia, el Capri podia parlar-te de qualsevol cosa i de qualsevol cosa et feia gràcia. I llavors aquell que començava a dir, a veure, respiri, vas al metge i diu, respiri, no respiri. Això, home, per això ja ho faig jo a casa sense que m'ho diguin, això. Clar. Aquelles coses que deia, ell podia anar improvisant. Era el primer gran monologuista, diguéssim, una tradició que a Catalunya no ningú la treballava, però també diferent, no? No era un monologuista a l'ús. És que era molt curiós, no, el personatge? És que si us hi fixeu, ara que miràvem aquest tros, ell podia dir-t'ho tot sense moure una pestanya, no? Tot l'entenia, no actuava. Ell estava sempre amb una veritat especial. D'aquella manera, ara aquests pèsols, ara aquesta cosa, ara som d'allò, ara porti'm a la guinaueta. La guinaueta! Sí, sí. Aguanta bé l'humor del Campri, avui en dia? Vull dir, s'aguanta, està vigent? Això no ho sé. Però també estava pensant, mira, avui venia en tren i m'he posat aquest capítol, precisament. O sigui, l'he vist dues vegades ja, avui. I pensava... Fa uns anys me'ls mirava, els Caparrós, i els comparava. Però penso que ja hauríem d'entrar, és una modesta opinió, en una fase de no comparar. Exacte. Perquè això ja comença a ser patrimoni, història de la televisió. Uh-huh. I s'ha d'entendre en aquell any, amb aquells mitjans, amb aquella societat, saps? Si no, és que no s'hagués pogut fer. Clar. Ara t'ho imagina't un Capri desatado, saps? Parlant tot el que parlava. No es podia fer. No, ell no t'ho hagués fet. Va fer el que va poder en aquell moment, no? Però hi ha una cosa que sí que és una mica universal i és que ell crea un personatge. Ell crea un personatge conegudíssim. És un personatge català que viu al pis de dalt o que el tenim al pis de baix, que és igual que l'avi, que és igual que el pare, que és igual... La creació d'aquest personatge sí que aguantaria. Sí, sí, sí. És el seu Charlot, d'alguna manera, no? Sí. Que toma amb la gabardina... que està emprenyat, no, que arriba tard... Que camina amb els peus plans, si us hi fixeu com camina. Ja així. Ell només sortia a escena caminant d'aquella manera, així, es mirava la gent i la gent ja reia. Jo me'n recordo una vegada, i això més d'una vegada havia fet, sortia a l'escenari d'aquella manera, mirava la gent i deia, esteu rient, eh? Deia, esteu rient, jo encara no he començat, eh? I deia, això us ho cobraré a part jo, eh? Hosti, com ho tenia això, eh? Com ho tenia. Sí, havia fet un personatge, això sí que és part de la grandesa del Capri del que estem parlant. No? Si no, seria un molt bon actor de comèdia, com tants n'hi ha hagut, exacte, que no pararíem de repassar. No? De fet, en Pla deia d'ell que en Capri, l'humor d'en Capri, era, tenia aquest èxit perquè la gent se'l sentia seu. Era aquesta cosa tan propera, no? I si això ho deia Pla, doncs... Sí, home, però si en raonava com nosaltres. Clar, per això mateix. Aquell telèfon del González, sí, que li surten tres criatures, sí, esclar, us imagineu, però González, què va, per què no ve? Ha tingut naixement, sí, i que ha tingut nen o nena? No, tres criatures, mare Déu, però tres criatures. Està desfet aquest home, està plorant aquest home. I el veies que passava exactament allò. Sí, sí. I deia, és igual el nom, posi-los un número de moment. Sí, sí. Sí que hi ha punts del guió, pel que preguntàvem abans. De la improvisació, no? De la improvisació, perquè, clar, allò que dèiem de la justícia, de col·locar-lo en l'entorn actual. Els còmics són molt d'això, no? De, sí. Aguantaria o no aguantaria? I jo veig trams, per exemple, que són universals, que es podrien fer. D'altres que estan més subjectes a l'època. I que potser són més naïf, o, bueno, no tenen la ràbia d'ara. Però, escolta'm, tampoc hi ha una teoria per això. No, però aquest mateix que heu vist ara del divorci, home, avui dia no s'aguantaria. Clar. No, hi ha una misogínia aquí darrere. No, i aquell que li diu, tu ets la dona i tu has estat a casa, no sé què. Vull dir, no sí, hi ha hagut alguna bufada per aquí al públic, sí, oi? Quan en aquell moment, jo seria com, clar que sí, que m'has de dir reina, oi tant. Per això. I l'humor català que existeix, què va portar ell a l'humor català? O l'humor és una cosa universal? Tu m'ha preguntat. Jo fa 30 anys que me la fan. I penses, què deu ser? Què deu ser això? Què deu ser? He dit un munt de versions de... Va, ens inventem la d'ara. Cada societat
té uns els seus referents. Hi ha una, l'humor, evidentment, és com la felicitat, és, com, és un sentiment, és una sensació. Per tant, una bona actuació humorística pot fer riure un tio de Dakota del Nord aquí davant, no? I no, no ens coneix de res. Uh-huh. És veritat que després hi ha una cosa més, més de la tribu, i estem davant d'un, d'un gran humorista de la tribu. La tribu, i tant, i tant. No? Per tant, sempre basculen els dos camps, en l'universal i en lo local. I aquest home segurament va assentar una base de l'humor. Jo me recordo quan vaig començar a fer televisió, que tot atabalat perquè no sabia molt bé què em passava, i va anar molt bé, i em deien, ets el successor del Capri, i a mi jo em venia gran, no gran, bueno, immens. És molt difícil ser successor. I jo deia, és que no té successor aquest home. I m'ho deien per l'única associació d'idees de tu fas monòlegs, l'últim català que em va fer reconegut era aquest. Dic, home, anem una mica més lluny. Tot i així, per això, Andreu, jo crec que tots dos beveu de Capri, en aquest sentit. Clar. No? Home, jo, esclar, jo el vaig conèixer de petit, perquè l'anava a veure sempre, que m'agradava moltíssim i em feia molta gràcia, i després perquè vaig treballar amb ell. Evidentment, sóc una mica l'hereu del Capri en aquest aspecte, perquè el vaig viure. I ell em tenia una certa simpatia, tot i que era un home una mica estrany, no? Oh, el Pere, sí, el Pere està bé, el Pere està bé. Sí. Però sí que, clar, durant molts anys, a mi ningú en aquest país de Catalunya em va donar feina perquè era aquell que sortia amb el Capri, però si va de Capri. I durant molts anys vaig dir que remar una altra vegada per arribar a ser el Pere, no? Bueno, perquè la figura era tan potent que també l'ombra t'ajudava en un moment i et perjudicava en un altre, no? Durant molts anys, ara sabeu que em dic Joan Pere i tal, però durant molts anys aquí a Catalunya jo era el nebot del Capri. I molta gent es pensava que ho era de debò. Que deia Jordi Ignasi. Sí, sí, el Joan Ignasi. Sí, el nebot del Capri, aquell noi, el nebot del Capri. Durant molts anys. Aquell jove. Fins fa dos dies encara tenen el jove. Sí. El Capri jove. La jove promesa de Catalunya. Aquell noi, sí. Una cosa molt bonica que em va passar a mi una vegada, que vaig conèixer un dels seus fills, el fill, vaig al Manolo, i jo li vaig dir, m'agradaria conèixer el Capri. Estàvem parlant de l'any 99-2000, ell va morir el 2000, no? Sí, el 4 de febrer, sí. El 2000. I ell em va dir, home, està molt fotut, tu ets molt fan. Dic, home, jo sóc fan de sempre. Fes el que vulguis, però jo quasi et recomano que el recordis com estava, no? I diu, però et diré una cosa que m'ha dit. I jo, ui, com? I diu, m'ha dit, digue-li, a la seva manera, que si tingués ganes de riure, ell em faria riure. Sí, si tingués ganes de riure. Això és el millor lògic que m'han dit a la vida venint d'un mestre, no? T'ho diràs. I dic, hosti, com m'ho prenc? Diu, bé, bé. Diu el seu fill, bé, bé. Diu, això és bo. Llavors, allò a mi em va enorgullir moltíssim, no? Pensar que un senyor, al final de la seva vida, amb tota la complexitat del Capri, veia un nen allà amb ulleres i deia, aquest nen, sí. Però pel que dius, a tots ens han marcat, sí. Ens marca el que ens agrada. A mi m'ha marcat el Capri, m'ha marcat el Rubianes. De fet, el Rubianes i el Capri eren amics, es trobaven a la Comtació a la Barceloneta. Sí, és veritat, no? Però no tenien massa a veure, eh? No tenien massa a veure. No, oi? D'humor, eh? No, això està clar. Com a persona, el Rubianes era un nano extraordinari. Sí. Molt maco. Però suposo doncs, que tenia una certa admiració, no? Mm-hmm. Com ell tenia sempre molta admiració per la gent que funcionava. Sí. Me'n recordo el dia que li van donar la medalla d'or de la ciutat, allà en el Saló del Tinell, amb molta gent així i tot, i anava amb cadira de rodes. Va ser l'última vegada que va sortir de casa. Sí. Anava amb cadira de rodes i el van posar amb cadira de rodes, li van donar la medalla i al mig de tothom em va començar a cridar, Pere, vine aquí. I vaig anar cap amb ell, em vaig agenollar perquè estava sentat, dic, què vols, Joan? Diu, escolta, diu, que és veritat que feu tants duros amb el Paco Morán? Així el Tinell i aquell home només estava preocupat. Perquè aquesta era una altra obsessió, no?, del Capri, anar a comptar els quartos que tenia al banc. Bueno, és que avui mirava jo la biografia una mica i clar, és un home nascut el 1911? 17. 17, 1917, per tant aquest home es menja tota la guerra però amb patates, eh? Sí, sí. I se la menja de gran, ja diguéssim, i la postguerra. Sí. Aleshores, pel que vas coneixent de detalls, també s'han d'entendre en el context històric, no? És un home que va passar gana, literalment. No, i que tenien la preocupació, en aquella època, la gent de la postguerra, la preocupació era menjar l'endemà, com aquells, sí, no? Sí, sí, sí. Hi havia aquella necessitat de que tenia. Ell va començar a treballar a la borsa de Barcelona venent blat,
venia blat, però el venia tres o quatre vegades el mateix, era una mica despistat, i va dir que deixar. Sí. Però llavors, esclar, com es guanyava la vida? Aquest era el problema. Llavors em va posar en el teatre, no? I en el teatre, bueno, com que un tipus així, en aquella època, la gent que ens dedicàvem al teatre eren quatre sonats, vull dir, no, yeah. No com ara, no? Però, com ara, també. Sí. No? Però esclar, allà van dir, bueno, vine, que faràs un paperet aquí, no, anar cap allà, això, d'aquella manera. Que... I un dia feia una funció que es deia el nas d'en Cyrano, que no reia ningú. I li van dir, Joan, surt tu i distreu-los una mica, a veure si riuen. I l'home va sortir pelant una taronja, i pelant la taronja, que si me la pelo, que si no la pelo, que la taronja aquesta, que no sé què, que va començar a fer el monòleg, i bueno, va tenir un èxit, que llavors ja va córrer per tot Barcelona, que hi havia un tio allà, amb una taronja, que feia uns monòlegs extraordinaris, i així, yeah. Així va començar el tio. Si no, que per casualitat, no? No sí, sí, no. No, perquè tampoc ell tenia no un interès massa gran, no. Tenia les seves preocupacions, les seves coses, sí. Però això feia molta gràcia. Quan el veia sortir d'aquella manera, que no sabies si diria res, si no diria res, i el timor s'arrencava per pataneres, ja. I es podia estar a mitja hora a l'escenari. I ara és jugar una mica, Joan, a ser psicoanalistes, que tots hi caiem, i amb els anys més, quan analitzes alguna cosa del passat, però és un home que viu la postguerra, que accedeix a una certa estabilitat ja de gran, no? 30, 40... Sí, 30. 30. Sí, perquè si veieu... Hi ha fotografies d'ell molt jovenet, sí. Amb una corbata, sí, i molt tant. Jovenet. Però vull dir que no se'n refia. I era gran. I era gran. Clar, el que vull dir és que d'alguna manera és un home que ho ha passat tan malament que quan li va una mica bé no s'ho creu mai. I això ha juntat potser una personalitat complexa. Sempre pensava que s'acabaria tot qualsevol moment. D'aquí l'obsessió pels calés, que tinc al banc... Com... És una cosa molt de tribunero, eh? És molt català també aquest sentiment. Home, no? Els catalans, la majoria... Anem bé, ja s'esgarrarà. Clar, sí. Exacte. No, però la meva mare, per exemple, que sempre deia, jo no em vaig creure mai que a mi l'Estat a 65 anys em donaria cèntims. Ja. Yeah. No ens ho creiem, que ens donarien una pensió. Final... Encara estem patint ara per si ens la donaran. Sí. A nosaltres ja no ens toca, Joan. No, però vull dir que ara... no, en aquella època no, sí. Aquesta idea de la seguretat no hi era. Sí. Hi havia... No reia mai tampoc ell, eh? No reia mai. No, jo, de manera, alguna... no reia mai, mai. Sempre feia aquest posat que fa aquí. Però així quan arribava, per exemple, a la feina, i també estava així amoïnat? Quan arribava? Quan abans de treballar, digues. Sí, no volia fer funció. No volia. L'havíem de pitjar. Jo me'n recordo fent el Tenorio, aquell Tenorio del Romer, que va ser exitós, però molt, que no volia, que jo no puc, que em trobo malament, que vinga, que no, que ara em falta no sé què, ara em falta una goma. No, buscava excuses per sortir. Sí. Ara, tot era... l'havíem arribat a pitjar, però físicament, va, surt, Joan, bomba! Llavors sortia d'aquella manera així, vestit de Tenorio, imagineu-vos, esclar, amb la Mari Sant Pere, que si començava, que si, allà hi havia una escena que en dèiem dels coixins que no s'acabava mai, perquè la Mari Sant Pere i ell retirats per terra amb els coixins. Però esclar, llavors ell era feliç en allà. Ell era feliç, era... Sí, és un home, era el seu lloc, no? Pel que creiem, no? Que només era feliç quan estava actuant. Exacte, que això, quasi del teatre. Bueno, per la part que ens toca, a mi em sap greu. Sí. A mi sempre em sap greu, perquè jo estic en contacte amb molts artistes per la feina que tinc, no? D'anfitrió d'artistes. I una de les coses que més em dol és quan veig un artista que no disfruta. I en veig pocs, tot ho he de dir, músics, actors... Que pateixen. Que estan com... Són esclaus del seu propi personatge o del seu propi èxit. I jo realment penso, hosti, quina vida, és que és fotut, perquè el nostre és collonut. No, però sí. Home, jo no sé, és un regal. Atrafegat, un dia estàs amoïnat, però sortir i que et paguin per fer riure. Però on s'avís, això? No, jo sempre tinc el síndrome de l'impostor, que vindrà un tio un dia i em dirà, escolta'm, t'hem pillat. Tard, et toca tornar als calés, que els diré, ho tens clar? No sé on els tinc. Però és un regal. Aleshores, que t'expliquin que hi havia gent com el Joan Capri que passava una malaltia abans d'anar al teatre, amb dol sense tenir vinculació. Sí, però fixa't, ell havia fet teatre tota la vida. Li costava sortir a escena. Però ell anava al teatre cada dia, Això sí. O sigui, no és que a casa seva ja li costés.
No, no, ell anava al teatre cada dia. Mai va arribar a fer tard, mai. Sempre va ser a l'hora, al seu lloc. Era el moment de sortir. Sí, sí, i llavors li agafava aquesta por escènica de veure què passarà. Però, esclar, a la que sortia, i nosaltres li dèiem, però Joan, però si fas feliç a la gent, com és que tens... No tinguis por, si els fas feliç, si només sortir... I a la que sortia allà així, i la gent ja li reia, l'home ja s'engrescava i de vegades les funcions eren allò... Això també passa amb la sèrie. No sabies mai si una funció duraria una hora i mitja o tres hores. Sí. Tot depenia... El que està clar, Joan, és que això ha de durar una hora, el que estem fent ara, i crec que ja estem... Què dius ara? Ens falten cinc minutets. Escolta, això explica'm una anècdota ràpida. Endavant i tant. Explicava al meu pare i a la meva mare aquí que ella tenia com la gran anècdota. Havia d'actuar el Fortuny a Reus, teatre molt maco. I venia, i mossèn Ventura, pot ser? Una funció, mossèn Ventura. Sí. Que era un mossèn doncs, que anava, com es diu, confessant gent i tal. I va arribar tard al tren de Barcelona. I el teatre ple, i el Capri no arriba. Imagina't aquest home amb el que li costava sortir a escena. A sobre anava tard. Oh. I diu que és aquesta llegenda que ha quedat a Reus, que ja arriba doncs, mitja hora tard. I llavors el del teatre, que ha passat Capri? Imagina't un Capri com devia arribar, no? Ah, el tren! I diu, bueno, anem una mica tard, diu, doncs acabarà una miqueta més tard, no? I diu que això li va sonar super raro. Diu, com? No, jo tinc el tren a les 8 de la tarda, per exemple. I diu, oi, com ho farà? Vostè no és el moiner. Sí. I el meu pare explicava que aquella funció anava ventilant texta i les dones, jo és que... Una altra. I anant sortint dones del confessionari i la va clavar. Oh. I es va editar en directe a la de Mora i ella a l'hora que sortia cap a l'estació una altra vegada. I tothom va dir... Hosti, aquest paio és un crac. No, era un crac. Era un crac, sí senyor. Era... Per això del temps, no?, que dèiem. Exacte. No sé si algú del públic voleu fer alguna pregunta, voleu explicar alguna cosa que has representat en Joan Capri a la vostra vida. Si recordeu algun monòleg que us hagi fet molta gràcia, no? Com ho teniu aquí? Veus? Encara us heu enrotllat bé. Esteu molt tímids, trobo. Hi havia un monòleg... Jo ho entenc, també. Hi ha una potència. T'ho imagina't ara. Esteu cagats, no? Esteu cagats. Sí. Ho has dit fins i tot jo. Hi havia un monòleg... Ja em veus? Per això he vingut amb les xancletes, per no haver de portar mitjons, saps? Ja. Dels nervis, no? Sí, home, però xancletes dels nervis, no? Sí, dels nervis, i tant, i tant. Bueno, també perquè fa calor, bàsicament. Vale. També et dic una cosa, Andreu. Vull dir, portes uns mitjons que per la teva edat... Bueno, perdona. Tot el respecte, Ui, per la meva edat, diu... És veritat, eh? Ui, mira. Això la meva dona no m'ho deixaria posar. Perdona, són de safari i tu no saps l'edat que tinc. Bueno, m'ho puc sospitar. Quina edat creus que tinc? Jo te'n poso, espera't, poseu-me un saxo com de ganes d'empènyer. Sí. 50, 1. Bueno, ja em va bé. Què, ja et va bé? Quants me'n poses, tu? Posa-me'n. Ah, 54? Estàs molt xiroi, molt eixerit. Gràcies. En canvi, tu estàs normal. Normal per quina edat? No, espera, jajajaja, tots aquí. Jo crec que tu en tens 33. Que bé que ha quedat ara. 41. Què dius ara? Què dius? Puc anar amb xancletes o no, ja? Hòstia. Un aplauso per les xancletes. Nosaltres parlant de l'edat i aquest home... Que avui fa anys. A mi el que m'agradaria dir dues coses ràpides, que jo crec que hem d'estar molt contents de que gent com el Joan Pera... Ja sé que a tu no t'agrada que ho diguem, això, però tu ara mira cap a un altre lloc. Sí que li agrada, i tant. Que segueixi en actiu, corrent... com si en tinguis 25. Gaudí d'honor l'any passat. Gaudí d'honor, però els premis... Mira, sí, és d'honor. Però que aquest home encara, ara, hores d'ara, ve d'assajar una comèdia que estrenaran el dia 12. A mi em sembla meravellós que vingui d'aquella època i estigui més jove que mai. Oh, i tant. I això és collonut. No sé l'edat que tens, Joan, però és igual. No. 51 també, no, Joan? No sé, és que... Mira, vas despistat, també. No, era tan petit. Ja. Però és que, mira, pensa això, tota la gent bona és gran, ja. Sí, això sí. El Woody Allen. Woody Allen té quasi 100 anys, aquest sí, home. Sí, sí, home, i tant, o 102. Que encara l'estan marejant amb els judicis i les merdes, si té 100 anys. 90 i pico, té. L'altre dia em van dir, que l'has conegut, el Woody Allen? I què? Dic, mira, i vaig anar amb una por, perquè no sabia si em faria alguna cosa d'aquella. No, però sí. La gent bona és gran. Sí, amb això estem d'acord. Hi ha joves que apunten maneres. El Woody Allen diu, soy cómico porque simplemente soy gracioso. Y soy gracioso porque tengo gracia. Diu, esto es un gran mérito mío. Sí. Mira, una vegada que el vaig entrevistar, bueno, allò que et donen 8 minuts, sí, sí. Ara, quan podem entrevistar un d'aquests,
i molt nerviós li vaig preguntar, em va contestar una mica Capri, perquè li dic, última pregunta i tal, i molt amable, això sí, ja has vist que és un senyor gran amable. Dic, oiga, dic, jo ja cada dia voy a la tele a hacer humor. ¿Cree que esto tiene mucho futuro? Porque todo el rato estoy con esto yo. I em diu, ¿le pagan? Ah, sí. Molt Capri, això, sí, eh? Sí, molt Capri. I jo dic, sí, pues no se preocupe mentre le paguen. Ho veus, com l'humor universal. Hi ha un fil que connecta tots aquests còmics. Sí, sí, sí. Però és veritat que li vas, és veritat que li vas preguntar, ¿conoce usted a Juan Capri? I et va dir, no, conozco a Juan Pera. Sí, exacte, exacte, exacte. No me'n recordava. Doncs fins aquí, ho deixem aquí. Joan, que acabis de passar un molt bon dia. Andreu, la tornada cap allà, que vagi molt bé. Vinga, vaig cap a Madrid, si voleu alguna cosa de part meva, vostra. És no, igual. Que els diguis que són bona gent. És igual, no. I ja està, no? Ja ho saben allà també. Sí, sí. Doncs ja està, home. A vosaltres moltes gràcies per haver vingut i llarga vida en Capri. Podeu recuperar aquests capítols a la pàgina de Televisió Espanyola que ho vaig veure l'altre dia. Dic, però què és això? Hi ha una joia tremenda, recupereu-los. Feu alguna cosa amb les vostres vides, que estaria bé. No? Gràcies. Moltes gràcies, moltes gràcies.